Xulos aquests foros. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a la Fira eFintech. Moltes gràcies per assistir en aquesta jornada que hem titulat Desafiaments i oportunitats en la transició energètica. Jo soc Eric Martí, soc el cap de la Comissió Elèctrica de FEGICAT i farem una primera part en què cada un dels ponents explicarà una mica diverses visions de la transició energètica i al final tindrem uns minuts per si algú de vosaltres vol fer algunes preguntes. D'acord? Bé, a la meva dreta està l'Assumpta Ferran. Ella és llicenciada en Ciències Físiques, membre del Consell Acadèmic d'EDIBE i membre fundadora de la Fundació Renovables. Ha estat directora de Qualitat Ambiental del Govern, també directora de l'ICAEN i presidenta de l'Associació d'Agències d'Energia de l'Estat espanyol. I avui la tenim aquí com a directora general d'Energia. Moltes gràcies. Després tenim en Joaquim Daura. Joaquim és enginyer industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya i ha realitzat un màster a la Universitat KTH d'Estocolm. Actualment és el president del clúster d'energia eficient de Catalunya i director de l'Active Energy Management de Schneider Electric. I des de fa més de 20 anys desenvolupa funcions relacionades amb descarbonització i la gestió energètica i l'automatització de les instal·lacions. També moltes gràcies per estar aquí. En Josep Maria Montagut és enginyer industrial, ha estat subdirector general d'Indústria i posteriorment cap del Servei de Qualitat de Subministrament Elèctric de la Generalitat i actualment és vicepresident de la Comissió d'Energia de l'Associació d'Enginyers Industrials. Gràcies també per estar aquí. I finalment, a l'altre extrem, l'Anna Domenjó, que és directora tècnica d'Electracaldense. Doncs molt bé, començarem per en Josep Maria, si et sembla. Ens pots donar una visió de per què transició energètica? Per què fa falta que hi hagi transició energètica? Quin paper tindrem les empreses instal·ladores en aquesta transició? I quins són una mica les bases sobre les quals les instal·ladores i els enginyers han de focalitzar-se per aconseguir aquesta transició? Bé, gràcies per... Em poses la pregunta clau, no? Vull dir, bé, la transició energètica és una necessitat de la humanitat. És a dir, no és un invent ni dels enginyers ni dels polítics, és una necessitat científica que demostra que hem de descarbonitzar la nostra economia. Aquest és l'objectiu en què estem compromesos des de fa dècades i que a Europa ho hem concretat amb els objectius del 2050. És a dir, el 2050 hem de tenir completament descarbonitzada tot el nostre sistema energètic. Clar, això, si pensem que la humanitat sempre ha funcionat a base de cremar productes, la llenya, el carbó, el petroli, el gas que produeixen emissions de CO2, doncs aquest és un repte de fer-lo en 26 anys, que és el que ens queda, perquè ja no ens en queden més, doncs és un repte realment important. La part bona és que la tecnologia està disponible. És a dir, tenim tecnologies per fer una part ja absolutament competitives. Segurament la majoria estan en aquest saló. Vaja, estan en aquest saló. Per això és important aquest saló. Per això estem satisfets perquè en aquest saló es promou una part del que pot assolir la transició energètica. Hem de pensar que les solucions d'estalvi energètic, d'autoconsum,
instal·lació de plaques solars, etc., això ens pot portar a assolir de l'ordre del 20%, potser els més optimistes consideren el 30% de les necessitats de canvi energètic, però en qualsevol cas és una quantitat molt significativa. Jo fent uns càlculs així, penso que aquí per davant, pel cap baix, tenim 2 milions d'instal·lacions noves que s'han de fer. El que passa que també per tant, tenim obstacles. Els instal·ladors necessiteu personal, necessiteu facilitats de tot tipus, que els ajuntaments us facilitin la feina, els permisos us siguin fàcils, que els proveïdors us paguin, us lliurin els productes quan cal, etc. És a dir, per tant, estem en un procés absolutament apassionant. Si repetiu el saló, la gran notícia que m'has donat, que el fèieu cada 2 anys i ara el feu cada any, és una gran notícia. Vol dir que comencem a canviar una mica la mentalitat, que crec que és aquí el gran treball que es necessita des de totes les institucions. Nosaltres estem compromesos amb aquest canvi de mentalitat, que es necessita fer canvis amb les instal·lacions, però sabem que això no és suficient, no és objecte d'aquest saló, però es necessiten fer plantes fotovoltaiques, es necessita instal·lar aerogeneradors i aquest és el més complicat. Per tant, com que no és el d'aquest saló... No, però ja que tenim a l'administració aquí també, si haguessis de donar 4 o 5 recomanacions de quines prioritats hauria de tenir el govern per afavorir la transició, quines marcaries tu? Bé, em vas fer la pregunta i me l'he estat pensant per no... Bé, primer, una cosa que crec que s'ha de facilitar és que el món energètic sigui competitiu. Per tant, vol dir, hem de celebrar que entrin noves empreses, que entrin nous actors en tots els terrenys en aquest sentit. Per tant, ha de ser més competitiu. I aquí sabem que hi ha traves perquè hi ha monopolis físics tradicionals i que hem de mirar que pesin menys en el nostre sistema. En segon lloc, i és una cantinela que ja repetim, però que és difícil, que és la simplificació administrativa. És una batalla important. Jo sé que les administracions hi estan implicades, però hem d'incorporar els operadors amb aquesta simplificació administrativa. És a dir, ells també han d'ensenyar que els accessos, les sol·licituds d'accés a les xarxes es simplifiquen. És a dir, aquest concepte de simplificació administrativa no únicament afecta l'administració, afecta a més. El tercer lloc, aquest sí que és plenament de l'administració, hem d'apretar en formació. Hem d'apretar en formacions tècniques, impulsar la formació professional. Consta que es necessitaran desenes de milers de nous professionals i això és una oportunitat de país. I, per tant, jo diria que aquesta és la tercera recomanació. I, finalment, ja són temes més d'impuls a la recerca, temes d'innovació, que jo crec que aquí no hem de perdre l'oportunitat com a país. Perfecte. T'he de dir que, com sabeu, des de FEGIGAT portem ja anys treballant amb l'administració, sobretot en temes de formació. L'any passat es va fer un conveni amb el SOC i amb el Comfortcat per poder fer formacions a instal·ladors. Però estic d'acord amb tu, és insuficient. Pels números que tenim de les necessitats que hi haurà, no arribem. Però bueno, continuarem treballant-hi. Joaquim, un dels vectors importants també amb la transició energètica és la descarbonització. Això sembla que ens quedi lluny o són paraules que a vegades sonen en els titulars, però aterrant-ho en què suposa això en la indústria o
en el comerç i com ens afecta al final en els instal·ladors, en els enginyers. Si et sembla, abans de començar, deies què li demanaries? Sí. Jo demanaria valentia, perquè un país, o sigui, qualsevol moviment necessita d'energia. Si com a país ens volem moure, ens cal l'energia i ens cal gestionar-la. Aleshores, és molt difícil i s'estan fent coses molt bé, però el que cal és valentia. Valentia a vegades de cares en fora, amb tots nosaltres, amb la ciutadania, i a vegades de cares endins, perquè hi ha molta complexitat interna i a vegades entre diferents departaments hem de ser valents i dins de noi ara toca això, perquè moltes vegades són traves internes de la gestió pròpia de diferents departaments. Dit això, em deies descarbonització, indústria, instal·ladors. Com ho podem veure nosaltres o personalment, ara qui està xerrant, que soc jo, com ho veig jo? A veure, estem en un context, i ho deia el Josep Maria, de societat, ens hem de descarbonitzar, tenim el canvi climàtic, però a Europa, a més del canvi climàtic, tenim una crisi energètica, tenim una dependència absoluta amb el que fa a combustibles fòssils. Depenem de Rússia i depenem d'altres països que, com estem veient ara mateix amb les circumstàncies, no són molt estables i tenen idees diferents. I això ens ha portat a que Europa ha fet una sèrie de mandats. Tenim el Fit for 55, hem de descarbonitzar un 55% front a l'any 90, però n'ha fet un altre, que és el Repower EU. Dius, nois, tenim aquesta necessitat de dependència energètica, també la tenim a Catalunya, però a nivell europeu hem de ser capaços de fugir d'això. No ho farem en un dia, però ho hem de fer. I això passa molt per l'electrificació, cert? Però passa per un concepte previ que és l'estalvi energètic, l'eficiència energètica, ser eficients amb allò que fem. Per què malaurar l'energia si no ens cal? Aleshores, això és el que hem d'incorporar en el nostre pensament cada dia. Hem de ser eficients. Dit això, mandat europeu, després tenim el PNIEC, tenim el PROENGAT, fulles de ruta, però les indústries no som inerts a tot això. Les indústries també estem implicades i també presentem fulles de ruta i programes absolutament compromesos amb la descarbonització de la societat i de les nostres indústries, òbviament. Això què fa? Quan una empresa es proclama amb aquesta ambició de descarbonització, ha de presentar la seva fulla de ruta i això vol dir com em descarbonitzaré jo mateix a l'abast 1 i 2, aquell ús que em faig jo de l'energia directa o indirecta, i, òbviament, això passa per, com deia, estalvi energètic, electrificació, autoconsum i energies renovables, bé, però també em comprometo com a empresa a descarbonitzar la cadena de valor d'allò que jo produeixo o del servei que estic donant a qui sigui. I això vol dir que he d'incorporar les baules prèvies i a posteriori d'aquesta cadena de valor. O sigui, això vol dir que no només els instal·ladors, per exemple, participarem en el fet de modificar les instal·lacions del client, sinó que el client ens demanarà a nosaltres què estem fent per descarbonitzar-nos nosaltres com a empresa. Absolutament. Ara podríem estar, imagineu-vos, una gran multinacional i jo com a instal·lador menut dic, buf, això és que a mi em cau tan lluny que jo no puc treballar amb aquesta gent perquè treballa amb grans instal·ladors. Però penseu que aquesta gran multinacional que té una fàbrica a Catalunya o fora de Catalunya, m'és igual, té uns proveïdors. Ells faran els deures de descarbonitzar, de fer eficiència energètica, autoconsum, electrificació a la seva planta, però des del seu corporatiu diran i els vostres proveïdors també s'han de descarbonitzar. I aquests proveïdors ja no són tan grans multinacionals, són empreses més menudes on sí hi teniu accés. I en aquestes empreses menudes se'ls demana que es descarbonitzin amb el seu àmbit, amb l'abast 1 i 2, perquè si no el peix més gros no es descarbonitza amb l'abast 3. I aquí és on tenim la gran oportunitat. No pensar, això no em toca perquè és molt llunyà, no. Això ens toca perquè aquells clients finals, usuaris finals que visitem, ben segur tenen un client que si ara no li demana, d'aquí molt pocs anys li demanarà.
i ja el podem anar conscienciant. Nano, heu de fer els deures, eficiència energètica, perquè si no ho fas tu, ho farà la teva competència. I això és una realitat i això és així. Perfecte, perfecte. Doncs moltes gràcies. A l'Anna li demanaria, aterrem una mica més en el dia a dia que ens podem trobar els instal·ladors. Sé que teniu molta experiència en temes d'autoconsums compartits, que és una de les branques de la transició energètica. Som conscients que l'autoconsum compartit va sortir ahir a la reunió amb el president. És un tema que no acaba d'arrencar, que té colls d'ampolla que s'han de solucionar, però bé, quins reptes i quines oportunitats hi ha en el camp de l'autoconsum compartit i explica'ns una mica l'experiència que teniu vosaltres en aquest sentit. Molt bé. Bon dia a tots. Mira, agafant el fil del Quim, de la valentia, com a grup Electra, coneixeu una mica qui el coneixeu, el tarannà de la valentia sempre que ha hagut. Ficar-se en projectes nous i sobretot sempre enfocats a la transició energètica. En la nostra experiència, el que us puc dir com a empresa, les branques que tenim dins el grup, que com a instal·ladors és important, i amb tota aquesta part nosaltres tenim la instal·ladora, per tant tenim experiència com a instal·ladors, la comercialitzadora elèctrica, sabem què està passant amb les comercialitzacions amb autoconsum, la part de distribució elèctrica, per tant, com a xarxa de distribució, i també tenim la part de l'Exum, que sabeu que és tota la part de l'empresa que gestiona comunitats solars. Què veiem amb tota aquesta part? El que sí que vam veure és l'oportunitat cap a aquest tema dels autoconsums compartits, les comunitats solars, que al final són compartits, i aquí van vindre els desafiaments. I si anem a parlar dels desafiaments en general, aquí també m'apunto amb el Josep Maria, el primer desafiament que ens trobem molt és la pedagogia de tot l'entorn que envolta el tema. Ja sigui instal·ladors, ja sigui les empreses distribuïdores, ja sigui les comercialitzadores i també l'administració pública. Perquè què ens passa? Que en molts projectes d'oportunitats l'administració pública, sobretot local, són els primers que s'espanten, depèn de quin projecte els fiques sobre la taula. Perquè, com tu deies, encara no està ben entès la comunitat compartida, o sigui, l'autoconsum compartit. La gent encara pensa en un edifici de veïns que s'han de ficar d'acord com qui pinta l'escala que s'han de ficar d'acord. No, l'autoconsum compartit va molt més enllà. I exemples que us puc ficar sobre la taula. Nosaltres ja tenim autoconsums compartits, industrials, on hi ha indústries que fiquen plaques al seu sostre, sigui per una titularitat pròpia i promoció pròpia o una promoció d'un extern que fa la instal·lació i agafa uns cubs associats de naus industrials, sigui perquè tenen els sostres d'amiant i no poden col·locar-se, sigui perquè són empreses que estan de lloguer i no saben el temps que estaran i per tant no volen invertir. O pel motiu que sigui, veuen, o sí que els hi cap i tenen la seva instal·lació, però què ens passa? Que potser no tenim prou de capacitat solar, d'espai solar. Depèn del tipus d'empresa, les necessitats energètiques no és el mateix tenir un logístic que tenir una empresa on hi hagi congelació, que tenen un consum molt elevat. I què ens permet el Real Decret? Ens permet tindre un multicau. Què vol dir això? Que podem tindre el nostre autoconsum compartit, el nostre consum individual sobre la nostra taulada, però aprofitant-nos d'una altra generació que està més enllà i que puguem compartir. Són 2 quilòmetres a la rodona, oi, actualment? A 2 quilòmetres a la rodona, quan la instal·lació està sobre sostre i 500 quan està sobre terreny. És un fet també important i que per nosaltres no té gaire sentit. No té massa lògica. Perquè també ens bloqueja molts projectes al voltant d'urbes, inclús de polígons, que es podrien fer plantes per alimentar aquestes indústries degut a la necessitat energètica que hi ha, i aquests 500 metres ens limiten moltíssim. Perdona, ara que surt aquest tema, com a administradors, sabeu si s'està treballant això per poder-ho ampliar, les plantes sobre terra que no estiguem limitats als 500 metres? A veure, més que estar-se treballant, s'està demanant. Sabeu que ara França ha arribat als 20 quilòmetres, aquí van passar dels 500 metres al quilòmetre i amb un pim-pam van sortir 2 quilòmetres de cop i volta.
i sí que hi va haver la diferència de sostres o sòl industrial. Sí. No només sostres, o sòl industrial. Això és important, perquè cada cop que volem anar a tocar el sòl no urbanitzable, les coses es compliquen. I té sentit, perquè estem parlant dels usos del sòl. Per tant, tot allò que puguem fer amb sòl industrial o sòl urbanitzable sempre serà molt més senzill. Jo ja ho sé, és més car. Però a vegades hem de triar el més car. Ens sorprendria la quantitat de projectes que tenim damunt la taula, que volen fer autoconsums amb línies directes, d'indústries que tenen sostres que els hi caben 1 i 2 megawatts i diuen no, que és més car, me'n vaig agafar aquell terreny que està allà un parell de quilòmetres, em tiraré una línia directa i és un sòl no urbanitzable i fes-m'ho ràpid. No, vols anar ràpid? Utilitza el sostre. I això també ens passa, és a dir, que no sempre són traves administratives, diguem-ne, som una societat que som pillos, és així. A vegades busquem solucions per darrere. I busquem, i alguns de dir, vés-te'n cap al sostre. Que no en tens prou? Després parlem, però no comencis. I això és el que ha volgut limitar aquests 500 metres i dius, d'acord, 2 quilòmetres, però no en vagis a sòls no urbanitzables. Perquè immediatament sabeu que hi ha en aquest sòl no urbanitzable sovint l'agricultura, que també hem de menjar en aquest país. I per tant, aquí és quan comencen aquests conflictes. I per tant, no sempre tot és tan senzill. A vegades valentia és dir el que acabo de dir ara, també. No vulgueu fer trampes. I us ho dic així de clar, perquè això no us estic parlant d'una excepció, us estic parlant d'un volum important de projectes que intenten fer això. O sigui que el tema dels 500 metres veiem que té les dues cares i s'ha d'analitzar. Exacte. I per mi el dels 20 quilòmetres té molt de sentit quan ens n'anem a zones rurals. Que trobar 100 famílies que vulguin compartir més una indústria, més un celler, necessitaré anar més lluny, perquè la població està més dispersa. Per tant, a vegades aquests 500 metres és una mica en clau molt urbana. I hi ha molta gent que viu en zona rural i se l'ha de tenir en compte. Per tant, jo, el de més de 500 metres, sí, per zona rural. Estic totalment d'acord amb el que has explicat. Aquí ens trobem també molt a nivell d'indústria, per exemple, que amb tota la transició, ara mateix el tema de l'autoconsum aquest any s'ha notat perquè bastantes empreses han fet fallida amb el tema autoconsum. I per què és? O estan tenint problemes? Nosaltres, què veiem? Que hi ha hagut 3 puntals importants. Un és el tema de les subvencions que estaven i que està costant molt que es tirin endavant i que es cobrin i per tant està donant una desconfiança al sector molt important, sobretot al titular final, que és el que se n'ha de beneficiar. L'altre és la pujada d'interessos pel tema dels crèdits i l'altre també la baixada de preu de l'energia. Però que fixa't tu, estem parlant que ha baixat, però que estem ahir a quasi 130 una altra vegada euros megawatt, quan veníem de 47 i 48. És a dir... Però això és tenir una visió molt curta. Correcte. Perquè clar, una instal·lació fotovoltaica l'estem fent per 20, 30 anys, o fins que surti una tecnologia més eficient que ens surti a canviar-la. Però quan va sortir el Real Decret estàvem amb uns retorns d'uns 7 anys màxim, diguem-ho així. Després ens va tornar amb els preus de l'energia a vegades en menys de 2 anys i ara si els hi fiques a 4 o 5 és com, què dius? No, jo vull un retorn més ràpid. Quan tu dius la instal·lació aquesta és a llarg plaç i a més aquests 20-25 anys ningú t'està dient que deixarà de funcionar, sinó que continuarà funcionant. El que dèiem, pedagogia una mica i saber transmetre tant com a l'administració com a les pròpies empreses com als instal·ladors, d'explicar bé què significa això, perquè ens trobem a això, que llavors es frena per aquesta idea que si la llum baixa ja s'ha acabat. O, per exemple, el que dèieu de les empreses. Hi ha empreses que ja estem trobant-nos que com a comercialitzadors, que només comercialitzem energia verda, ens demanen els certificats, que és el que hem de donar, la certificació, perquè els seus proveïdors o clients ja els demanen aquesta descarbonització i la petjada. I per nosaltres això és superimportant. Però també ens passa al client que no li demanen que quan el certificat verd d'origen puja de preu, perquè aquest any ha pujat força de preu, ja l'any passat va tindre una pujada molt significativa, et diuen, no, doncs, ostres, sí, tu eres verd? Home, sí, portem temps dient-ho i ens demana certificats.
Però això passa per no tindre per no creure-hi, clarament, i per no tindre un programa compromès, públic, on hi ha unes fites. Si tu tens un programa públic amb unes fites i uns compromisos, ja no et planteges si la compraré o no o a quin preu. No, tu t'has compromès amb què has de fer. I la manera de comprar amb menys garanties quina és? Ser més eficient. O generant-te tu la teva pròpia electricitat. I crec que cada vegada més hem de fugir de la subvenció. Òbviament que ajuda la subvenció, però amb una tecnologia tan madura, sí, el que passa que a vegades... un retorn d'inversió de 4 o 5 anys d'una tecnologia madura que no et fallarà i que et dona un rendiment 25 anys. Jo t'hi dono una mica la volta. Amb el tema de subvencions i amb la directora i amb la directora de l'ICAEN a vegades ho hem parlat, potser valdria més poder donar subvencions a empreses o a particulars que els hi subvencionessin un crèdit per poder muntar les instal·lacions que no pas un finalista. Perquè al final amb els finalistes el que passa és que només han muntat fotovoltaica els que tenien la capacitat econòmica per fer-ho. I la subvenció els hi ve al cap de 2 o 3 anys, però no els hi ha fet falta per muntar-ho. Si realment volem incentivar que això arribi a tot arreu, abans parlaves, ahir a la reunió a Palau, un dels dades que va sortir és que només el 10% de les cobertes que poden tenir fotovoltaica actualment s'estan ocupant. Només el 10%. Per tant, tenim molt camp. I els objectius sobre terreny del PROENCAT és el 5% estem. Però el motiu és que no hi ha prou subvencions? Puc intervenir? Sí, no, és la idea. A veure, anem per parts. Efectivament, no hem arribat ni al 10% de les teulades. Però és que recordo que fa 4 anys no havíem arribat pràcticament ni al 0. I això ho hem fet en molt poc temps. I dic 4 anys, però m'atreviria a dir-vos que amb 2 hem fet el 80% i amb els altres 2 el 20%. Per tant, aquí hi ha hagut una acceleració molt forta. Volem córrer molt, també. Un dels temes que va sortir ahir era que teníem tots molta pressa en aconseguir-ho tot. Mira, jo ara, com deies abans, Quim, que et situes una mica enrere, mireu, el meu perfil professional no és el món de l'energia, és el món de l'atmosfera. Jo vinc del món del clima, del món de la meteorologia. Dius, i en quin moment decideixes embarcar-te aquest món de l'energia i que hi he portat tota la vida, pràcticament? Doncs quan tinc molt clar que el camp de joc del canvi climàtic, de la qualitat de l'aire, és l'energia. Tot el que són paraules. Si vols transformar, posa't aquí, perquè si no, no canviarem res. I aleshores, fixeu-vos que parlàvem de la valentia. El més fàcil per un govern és fer estratègies. Estratègia darrere estratègia. Ve un govern, fa una estratègia. Ve el segon, modifica aquella estratègia. L'altre ja no li diu estratègia perquè no es vegi tan clar, ara li direm pla. Això és un clàssic. I sabeu què passa? Que així no s'avança. Tothom té fulls de rutes, tothom té estratègies, tothom té plans, i el que toca és fer d'una vegada. Jo diria que ho hem estudiat tot ja. I per tant el que toca és avançar. I aquesta era una mica l'obsessió quan jo estava a l'ICAEN amb els instal·ladors. No avançarem sense vosaltres. Algú ha d'anar a remengar-se i posar la placa i posar el punt de recàrrega. És que si no, només parlem. Fixeu-vos, d'aquí menys d'un mes hi haurà la cimera de les parts, el que es coneix com la COP28, en un país una mica petroler, a Dubai serà. Allà es parlarà d'aquest high level, d'aquest alt nivell. Allà tots són molt valents, perquè no toquen la part local. També hi anem les empreses. També hi aneu les empreses. Que no se'n parla prou de que les empreses participen i es comprometen. I la diferència, a vegades, entre una empresa i un govern és que una empresa fa una fulla de ruta i es compromet amb unes fites. Si no les assoleix, què passa? Hi ha un canvi de direcció, l'accionarat... Aleshores, una fulla de ruta a vegades serveix perquè posa unes fites i uns compromisos. I disculpa que t'he tallat. No dic que no serveixi una fulla de ruta. El que dic és que una fulla de ruta darrere d'una altra fulla de ruta i anem fent fulles de ruta. Però són necessàries per marcar fites i dir què hem de fer? Què hem de fer? Toca fer. I per això ara estem anant ràpid. Perquè hem entès... I per què estem anant tan ràpids? Mireu-vos que m'atreveria a dir que no va lligat a la descarbonització, i em tiro pedres a sobre perquè ja dic que és d'on vinc jo, va lligat a la seguretat energètica. Aquí,
és on ens hem vist de cop i volta. I, per tant, jo no sé què passarà ara. Parlàvem que si han tornat a baixar els preus, sobretot en l'horari solar, no? Parlàvem que veníem d'uns preus de 90, 130, no, veníem de 50 i de 40. Ja no dic l'any de la pandèmia, que aquest és a part. Per tant, el que aquí ens toca és entendre que la resiliència és clau. És clau per un país garantir els seus recursos energètics. Fixeu-vos que el president Trump, quan entra, s'acabava d'aprovar a la COP21, eren els compromisos de París, s'acabava d'aprovar uns nous objectius i ell només d'entrar diu jo me'n vaig. I després dius, bueno, és com és, i diu se'n va. Però deia una segona cosa, i sabeu per què me'n vaig? Perquè primer va l'energia. És important entendre això, per una economia d'un país. No només l'economia, temes socials. Quan l'energia puja de preu, qui primer cau és la família. L'increment de famílies vulnerables en aquests darrers 2 anys ha estat brutal. Per tant, hem d'entendre aquestes necessitats. I, per tant, més enllà d'un tema temporal que ara sembla que millora, que empitjora, ningú afluixi la guàrdia perquè pinten bastos. I, per tant, aquesta necessitat de seguretat energètica és també la que ens farà que això no baixi. Perquè tota aquella energia que ens puguem autogenerar, escolta, ja a Aràbia Saudita pot passar el que vulgueu, a Rússia, a Ucraïna, pot passar el que vulgueu, a Israel, perquè aquesta energia me la faig jo. I per tant, aquest és un camí cap a hem d'anar. Aleshores, les subvencions, mireu, si hi ha algú que clarament i obertament diu que no creu en les subvencions, em sembla que ho dic jo públicament a tot arreu, no hi crec en les subvencions. Fixeu-vos, les subvencions estan pensades per fer coses d'un atac molt quirúrgic amb una cosa molt concreta. Què vol dir que és concret? Home, doncs una cosa massiva com 80.000 instal·lacions, home, això massa concret no és. Una tecnologia que és madura. Exacte. Per tant, aquí no toca una subvenció. Aquí, si voleu, per ajudar, el que toca és una bonificació fiscal. Les bonificacions fiscals són molt transparents, són immediates i no generen colls d'ampolla a ningú. Ni la burocràcia, que moltes vegades es carrega sobre els instal·ladors o els enginyers, que tardem més en fer la documentació que en muntar unes plaques. Toquem la fiscalitat. Ara bé, per exemple, recordeu que amb vosaltres vam treballar molt, i això sí que no era una estratègia, això sí que era un pla d'acció molt concret, el PIRBE, el pla d'implantació de les infraestructures de vehicle elèctric en un moment que no ho feia ningú i, per tant, ho havia de fer una mica el sector públic. Allò era una subvenció clara i una subvenció que arribava al 100%. Però quants beneficiaris hi havia a l'altra banda directes? 100. 100. Això és fàcil de gestionar. Quan a l'altra banda hi tinc un beneficiari que és tota la població, no pot ser el camí una subvenció, que a més les subvencions, com tots aquells que n'heu gestionat o les heu tramitat o les coneixeu, sabeu que darrere sempre hi ha una fiscalitat tan grossa que es demanen 1.001 papers. No t'equivoquis amb la coma d'un d'aquests 1.000 papers, perquè tot tira enrere una altra vegada, i dius, no, aquest no és el sistema, no? Dediquem la subvenció allà on hem de filar molt prim i en l'altre toquem fiscalitat. El que passa és que a vegades, i això sí que és una eina molt política, la fiscalitat, un cop la tens incorporada, ja no es veu. El ciutadà aparentment no sap que li estan fent un ajut. I per tant, a vegades, tenim massa la tendència de voler fer una subvenció perquè es noti que t'he donat una subvenció. Aviam, error. La subvenció també té un efecte crida, un efecte de que la població sàpiga... O sigui, hi ha molta gent que ha sapigut que es posen plaques perquè la notícia que ha sortit és que es donaven subvencions. O sigui que, clar, a vegades té aquest... Jo crec que és una mala cultura aquesta de les subvencions. I jo penso que aquí una tasca important que l'administració i les entitats com nosaltres, públiques, diguem-ne, el Col·legi d'Enginyers, hem de fer una educació que realment el món empresarial, igual que fa 25 anys va fer un canvi per adaptar-se a la Unió Europea, a sortir d'una societat tancada, ara necessitem empreses com les que estàveu explicant, empreses amb propòsits en què incloguin
aquest propòsit de gestionar bé l'energia, de ser eficients, entri dintre de la seva cultura. Jo crec que hi ha algunes empreses que ja ho estan fent, perquè aquestes empreses han de ser les tractores. És a dir, desenganyem-nos. L'administració acompanya. Els enginyers el que fem és fer projectes i trobar les solucions. Però el que ha d'arrossegar ha de ser aquest conjunt del món empresarial que faci comandes per canviar els seus sistemes, per electrificar el que puguin, per provar nous gasos, és a dir, entrar en temes com l'hidrogen, és a dir, no tot es podrà electrificar. Per tant, aquí hi haurà un camí, camins nous, que hem d'estimular. Jo crec que hem de fer una labor d'exemplificació d'empreses que ho fan bé. En tenim. Per tant, jo crec que aquí es tracta que això ens ajudi a canviar la cultura. Perquè si per posar una placa fotovoltaica que avui val 10 vegades menys que el que valia fa 20 anys hem de demanar una subvenció, malament. Anem malament. Això no. El preu dels aerogeneradors ha caigut el 20 i tants %, quasi el 30% més econòmic. És a dir, ja no es donen subvencions per posar aerogeneradors, afortunadament. Això ja... Vull dir que, per tant, jo crec que hem d'anar a una cultura de fer un país amb aspiracions diferents, d'exemplificació. Jo crec que... Agafant-te una mica la paraula i llavors ja parlant de futur, la Generalitat com veu l'evolució llavors d'aquesta transició? Cap on anem? Què és el que passarà els propers anys? A veure, la transició, sens dubte, és fer un pas de combustibles fòssils a renovables. Un pas que durarà anys. A tots ens agradaria que anés molt ràpid, però durarà molts anys. I durant molts anys tot això conviurà. I fixeu-vos si conviurà que tot just ahir el Consell d'Estats de la Unió Europea, és a dir, on hi ha els països, van aprovar les noves regles del mercat elèctric. I en aquestes noves regles n'hi ha dues que són molt curioses. Una és que el carbó pot participar, i òbviament el gas, però el carbó també, en el que es diuen els sistemes de capacitats, per tant, donar flexibilitat i firmesa al sistema per fer xocobres, és a dir, subvenció al carbó, tradueixo, ràpid, i també es va aprovar que l'energia nuclear, tot allò que siguin inversions que ja has de fer per allargar-li la vida o noves centrals, són considerades com les energies renovables directament a l'hora de fer el que es diuen els contractes per diferències. Per tant, aquesta és una realitat amb la que viurem. I com que viurem amb aquesta realitat, dius, nosaltres, Catalunya, que tenim urani, no en tenim. Catalunya, que tenim carbó, ja no ens en queda. Que tenim gas, res. Que tenim petroli, res. Tenim aigua, sí, quan plou. Per tant, dius, què tenim? Tenim sol i tenim vent. Doncs davant d'aquests escenaris que venen, el nostre futur és aquest. I és més, és la primera transició no energètica, sinó industrial, perquè el que estem és afrontant una transició industrial també, que per primer cop tenim el recurs energètic que la sustenta. Home, doncs siguem una mica llestos. I per tant el nostre camí és aquest, no és cap altre, per molt que els altres països facin les seves apostes. Per tant, aquest és el nostre camí. Ara no és un camí lliure de 1.001 obstacles, perquè no només som una societat fòssil, som la civilització fòssil. I per tant, canviar una civilització és molt complex, perquè implica canviar la nostra cultura en tot. I molts dels obstacles que vosaltres us trobeu quan dieu que hem analitzat 50 ajuntaments, 25 documentacions diferents per posar un parell de plaques en una teulada. Això és cultura, això és cultural. Això ho estem canviant, perquè al sortir de la reunió amb l'Associació Catalana de Municipis ja vam quedar que faríem un grup de treball i parlarem sobre això, sobre simplificar la documentació que demanen els ajuntaments. Efectivament, doncs això són els nostres trets culturals que els hem d'anar modificant. I per tant, això són anys, això no és immediat. És veritat que hi ha moments i circumstàncies que generen un canvi diferencial, generen allò, el que es diu un creixement exponencial del que sigui, i això ha passat, és el que diuen els anglesos el tipping point, és el punt de salt.
Això ens ha passat, la Covid podia ser un punt de salt. L'altre punt de salt en l'àmbit de la mobilitat va ser evidenciar el Dieselgate, us recordeu, el 2015? Aquesta evidenciar d'alguna que, per cert, no era desconegut que el dièsel era molt contaminant, és a dir, això no era pas una cosa que... Era una realitat a crits, però és igual, és a dir, en algun moment fas aquest canvi, no? I a partir que això es produeix a coses que van molt ràpides. A vegades van tan ràpides que la pròpia societat no les encaixa. I això ens passa una mica amb la mobilitat elèctrica, no estem acabant d'encaixar. Però que, sens dubte, vas cap allà. I, per tant, dius, si vols ser un país punter és aquell que sap aprofitar aquestes oportunitats que venen de l'àmbit de l'energia per la seva indústria, per la seva activitat econòmica. Doncs si això ho sabem fer, aquí som guanyadors, no? I aquest potser no està en el nostre àmbit, en l'àmbit industrial, però claríssimament en l'energètic sí. I, per tant, no ens hem d'equivocar en cap camí, encara que algú decideixi tornar a subvencionar el carbó, decideixi tornar a subvencionar la nuclear, és igual, que facin el que vulguin. No tenim res de tot això. Per tant, el nostre camí és el de les renovables, el de l'electrificació. Per què electrificació? Doncs perquè és eficiència. Electrificar és eficiència energètica. Així directament, si parlem d'una bomba de calor o una caldera, doncs hi ha clarament una eficiència entre una i l'altra molt substancial. Si parlem d'un motor tèrmic de combustió en un vehicle o parlem d'un motor elèctric, és brutal la diferència d'eficiència entre un i l'altre. Per tant, eficiència és electrificar. Electrificar és renovables. L'electricitat és on estem posant les renovables. Quan a data d'avui ja diem que hem assolit a nivell de l'estat espanyol que el 22% de tota l'energia que consumim és renovable, això és perquè en l'electricitat hi tenim un 50%. I gràcies a que l'electricitat té un 50%, el mix global de consum energètic és un 22%. Quan estem dient que el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima vol que el 2030 el 42% de l'energia que consumim sigui renovable, en paral·lel et diu, cosa que vol dir que el 82% de l'electricitat sigui renovable. Per tant, sempre és a l'electricitat on estem posant aquest pes de renovables. No és cap misteri, és perquè és més barat. D'això que està dient la directora, la taula rodona de després precisament tracta d'electrificar el futur. Això que estàs dient, no hi ha altre remei. És que no hi ha altre remei. I és veritat, queda un 20% que no el tenim resolt. És aquí on hi ha els gasos renovables, és on tenim tot aquest altre món. Però hi ha un 80% que va aquí. Per tant, tot això no ho farem sense que hi hagi algú que electrifiqui. Què vol dir? Que les xarxes de distribució tinguin més capacitat? Perquè, òbviament, si hem de passar d'un 23% aproximadament d'electrificació, que és la que tenim avui, d'aquí 7 anys el 34% a Catalunya, segons la Proencat, 10 punts més, i pujant amb les mateixes xarxes elèctriques, perdoneu, però no hi passa això. Per tant, aquí hi ha un món espectacular. De fet, aquesta mateixa setmana l'Agència Internacional de l'Energia ho posava damunt la taula. És que estem parlant molt de renovables, estem parlant molt de transició energètica, però és que el coll d'ampolla no són ni els ajuntaments, ni les administracions, ni les empreses, sinó la xarxa. Això és el coll d'ampolla. Que queda un minut i mig. Jo afegiria, Catalunya no serà si no hi ha indústria. Aleshores, no només és feina de govern, que també, el govern ha de facilitar que vingui la indústria, ha de generar atracció pel talent. I això és part de la feina que també. No només hem d'esperar que ens donin subvencions. Hem de fer una fulla de ruta atractiva per atraure talent i fer-ne de la sostenibilitat, de la descarbonització, un dels pals del paller. I això ens atraurà indústria, això ens atraurà jovent que vulgui vindre a treballar a Catalunya i al final ens farà diferenciador. I no segueixo per si voleu dir alguna cosa més vosaltres. Sí, perquè ens hem menjat pràcticament tot el temps. Tot i així, si hi ha alguna pregunta entre els assistents... Espera, que hi ha micro. Aquí davant. A Holanda, els eurogeneradors estan on hi ha la indústria i el port. Amsterdam té infinitat de molins al port. Jo em vaig comptar 15 o 20. És on fa falta. I on hi ha indústria, els eurogeneradors estan ficats a dintre.
a dintre mateix. Per què aquí no? Si voleu, us la contesto molt ràpid. Són molt atrasats els holandesos? No, no té res a veure amb això. Això és un tema de la nostra fundària del mar. La nostra plataforma continental és molt estreta. Què vol dir això? Que només entrar 1 quilòmetre dins el mar són molt fondos. Aleshores, d'acord, però heu començat parlant del mar. Llavors, en el cas del mar, els aerogeneradors a Holanda, Dinamarca, Alemanya, és a dir, Mar del Nord, Mar Bàltic, els situen anclats a terra. Nosaltres no podem anclar-los a terra, els hem de fer flotants. Aleshores, la tecnologia flotant està igual d'avançada que la fixa, ni parlar-ne. La fixa va fer el seu gran boom la dècada que hem deixat ara enrere i, per tant, ara van sumant gigawatts. En el cas de la flotant, mireu, en tot el món hi ha 3 aerogeneradors a Noruega que no es connecten ni tan sols amb el sistema elèctric, sinó que es connecten amb una plataforma petrolífera. Hi ha 3 aerogeneradors que funcionen aquí davant del Golf de Lleó, per la Novel, aquí a la cantonada, i 3 que s'estan instal·lant ara gairebé a prop de Marsella. Catalunya ho hem dit ben clar, el mar és un recurs energètic. Encara no el coneixem prou, el nostre mar sabem que haurà de ser flotant. Per tant, el primer que hem de fer és provar aerogeneradors. No sé encara si és prou conegut o no, però Catalunya destinarà 80 milions d'euros a fer una plataforma d'assaig d'aerogeneradors. A on? Al Golf de Roses. Per què? Perquè és on tenim recurs. I estem parlant d'aerogeneradors molt petits? No, estem parlant de fer proves amb prototips que ja són de 10, de 11, de 12 megawatts, els més grossos del món en flotant. Per tant, aquí estem, però a vegades ens comparem amb altres països que en aquests moments no és comparable. Aerogeneradors al costat de la indústria, tant de bo, si hi ha recurs eòlic, no hi ha res que ho impedeixi, al revés. El que passa que el vent n'hi ha on n'hi ha. És a dir, però no hi ha res més que ho impedeixi. Existeix una part només del territori de Catalunya que és susceptible de construir-se molins. La resta no té cap sentit. Bé, tindria un sentit potser pedagògic, és a dir, el projecte que es vol fer de posar un molí a Collserola té aquest sentit, de dir, bueno, fem-lo perquè això la gent vegi que és una cosa amb el que hem de conviure en el futur, és una nova imatge. Però bueno, si no hi ha vent, no és eficient. Però això no és una solució, és a dir... Molt bé, perdoneu, estem ja fora de temps. L'última pregunta, doncs, i et prometo que acabem. És que tinc el regidor ja fent-me senyals. Volia fer un parell d'aportacions. Primer, pel fet que el tema de desafiament de transició energètica, clar, tampoc es parla molt bé del tema de vulnerabilitat que tenim energètica o de pobresa, no? I respecte a això de les subvencions o tot el que sigui fiscal, clar, hi ha un problema que, per exemple, les subvencions moltes vegades no estan en criteris de valoració segons els ingressos. Llavors, això també no tenim accés molta població. I fiscalment, clar, hi ha molts municipis que viuen dels IBIs, o sigui, de tots els municipis que gairebé conec, molts del Pirineu viuen dels IBIs. Si ja redueixen els IBIs és que es queden... creem un altre problema, no? I l'altra pregunta, una pregunta que volia fer és si se sap, si es té una idea de quan sortiria el projecte Real Decret ja transport de comunitats energètiques i si es té en consideració una mica més dels 2 quilòmetres o dels 500 metres per beneficiar el fet de ser part d'una comunitat energètica. Bé, si es té una mica la idea, I també si el 5% que es vol guardar pel territori, per la comunitat, si s'ampliaria. A veure, Real Decret és l'Estat, Han dit que fins que no hi hagi nou govern, això no tira endavant. Per tant, poca cosa puc dir més. Fixeu-vos que ja la distància no va d'aquesta manera que estàvem parlant ara, sinó que la distància va en funció de la població, és a dir, municipis de fins a 5.000 habitants o que la suma d'ells siguin 50.000 habitants marca unes distàncies, però és aquí on estem i de les subvencions ja n'hem parlat. L'any que ve tornarem a fer una jornada i si està el Real Decret ja en podrem parlar.
Doncs bé, moltíssimes gràcies a totes les assistents i assistents i, com no, als ponents, i ens veiem per aquí a la fira. Moltes gràcies. Gràcies. Vinga.